aquests nomenaments dins la cambra autonòmica hi ha hagut temps per parlar d'altres coses. La crisi econòmica ha centrat el debat una vegada més. El portaveu de l'oposició, Francesc Fiol, ha criticat el govern perquè considera que ha permès el deteriorament del teixit empresarial de les illes en els darrers anys. El president de l'executiu, antic, ha respost amb dades a la mà que les empreses balears estan aguantant la crisi millor que en altres comunitats. Antic també ha posat com a exemple l'elevat nombre de crèdits que han arribat a la nostra comunitat a través de l'Institut de Crèdit Oficial, l'ICO. Molt important respecte de fa 15 o 20 dies. Senyor president, vostè ha de saber que està a la franja pitjor del conjunt, per la meitat del conjunt de l'estat espanyol. Cada dia, senyor president, se tanquen a les Illes Balears 16 empreses. Miri, empreses per 1.000 habitants, Balears la primera. Per damunt de Catalunya i per damunt de tothom. Balears la primera. Empreses per número d'habitants.